Junts ha estat la força més votada als 11 municipis del Pla de l'Estany en les eleccions generals del passat diumenge 23 de juliol. La participació comarcal ha seguit la tendència a la baixa del conjunt del país, baixant 12 punts respecte als comicis de 2019. Concretament, van anar a votar el 66,23% dels electors del Pla de l'Estany. Junts ha estat el partit amb més vots a tots els municipis del Pla de l'Estany, amb 4.337 vots. A Banyoles, la formació ha obtingut 2.383 vots. Tot i haver baixat el nombre, s'ha mantingut com a primera força a la capital del Pla de l'Estany. Per la seva banda, el Partit dels Socialistes ha pujat gairebé 14 punts a Banyoles, quedant com a segona força més votada amb 1.847 vots. Els socialistes també han quedat com a segon partit més votat a Crespià. A la resta de municipis s'ha quedat com a tercera o quarta força. En total, el PSOE ha obtingut 3.069 vots a la comarca. Esquerra Republicana de Catalunya ha estat la segona força més votada a la majoria de poblacions, aconseguint un global de 2.930 vots i quedant com a tercera força al Pla de l'Estany. A banda de Banyoles i Crespià, Vilademuls, els republicans han quedat com a tercer partit més votat per darrere de Sumar, amb només dos vots de diferència. Precisament Sumar és el quart partit més votat a la comarca, amb 1.495 vots. La CUP és la cinquena força al Pla de l'Estany, baixant dues posicions respecte a les eleccions de 2019, amb 1.324 vots. Els vots del Pla de l'Estany se sumaven a la resta de la circumscripció de Girona per escollir sis representants. En aquest cas, el PSC va aconseguir dos diputats, Junts dos més, un per Esquerra Republicana i Sumar un últim candidat. Pel que fa al Senat, el PSC ha sumat tres representants i Junts un.